Bé, molt bon dia a tothom. Bé, avui començam l'any amb una molt bona notícia. Presentam l'oferta pública d'ocupació de l'Institut Mallorquí d'Afers Socials, que serà de 110 places per a 2017. Aquestes s'afegiran a les 19 places que s'aprovaren ja de l'exercici 2016. Per tant, presentam una oferta d'un total de 129 places. D'aquesta oferta pública d'ocupació es reserva un percentatge mínim del 30% de les places per a promoció interna i una quota mínima del 7% per a persones amb discapacitat igual o superior al 33%, que també se concretaran en les convocatòries d'execució de l'oferta. En quant a els perfils, en aquest cas seran 8 per a psicòleg, psicòloga, 9 per a educador o educadora social, 7 per a treballadora social, 9 per ATS, bé, auxiliar de tècnic d'infermeria, 39 per a tècnic d'auxiliar d'infermeria, 8 per a auxiliar educatiu i 30 de personal de serveis. L'IMAS, com sabeu, està formada la plantilla per un total de 1.210 persones i actualment tan sols el 34% és personal funcionari de carrera o personal laboral FITS. Això vol dir que un 66% és personal interí o temporal. L'objectiu d'aquesta legislatura és d'executar un pla d'estabilitat laboral. És un propòsit de tot l'equip de govern de fer feina per l'estabilitat de la plantilla. I així s'està fent des de Recursos Humans i des de Gerència de l'IMAS. Aquesta oferta pública d'ocupació se va aprovar per unanimitat a la mesa sectorial de negociació de l'IMAS en data 1 de desembre de 2017. Com sabeu, la mesa sectorial està representada per 6 sindicats majoritaris i els criteris que s'han seguit per l'hora de calcular l'oferta ordinària i extraordinària en els efectes de determinar les places que constitueixen l'oferta pública d'ocupació de personal funcionari per l'any 2017 se va negociar en aquesta mesa sectorial. El temari de les oposicions se donarà a conèixer, previsiblement a principis de 2018. El procediment de les oposicions tindrà una part de valoració, de concurs de mèrits i una altra d'examen d'oposició. Està previst també que els exàmens per accedir en aquestes places d'ocupació dels anys 2016 i 2017, que com sabeu s'han publicat en el BOIP, tinguin lloc en el quart trimestre de 2018. Dins el darrer trimestre de l'any 2018 està previst que se facin aquests exàmens. Per tant, nosaltres recordem que durant aquesta legislatura nosaltres ja ens vam proposar convocar aquestes oposicions i que després també se traurà l'oferta pública dels anys 2018 i 2019 i en total pensam que traurem a l'IMAS un total de 390 places en el final de la legislatura. Per tant, avui és una data important que donem. Dia 28 de desembre se va publicar aquesta oferta pública d'ocupació. Repeteix que són 18 places de convocatori ordinari i 92 places d'extraordinari que s'ajunten a les 19 de l'any passat. Per tant, hi haurà un total de 129 places. Si teniu qualque dubte o voleu que vos ampliï més informació, comptem amb en Jaume Català, que és el gerent de l'Institut Mallorquí d'Afers Socials i els dos vicepresidents de l'IMAS que m'acompanyen per presentar aquesta oferta. Teniu qualque... No sé si ho he dit tot, si ho... més o manco. Un requisit, sí. Exacte, i és, clar, és un fet a destacar que l'IMAS comptam amb una plantilla de 1.210 persones que fa molt d'anys des de 2007, bé, sempre. No? És la primera oferta d'oposicions que se farà a l'IMAS, per tant, és un objectiu que nosaltres volem assolir i dins el 2018 se faran aquests exàmens.
Exacte. Són moltes i hi ha una gran mancança d'aquest tipus de personal? Efectivament, és el col·lectiu majoritari, perquè pensàveu que nosaltres gestionàvem totes les residències, o gran part de les residències públiques de Mallorca, i són 39 places que en total d'auxiliar tècnic d'infermeria que traurem. Després també l'altre grup seria de personal de serveis, que també donen servei a les residències i centres de dia. I la resta de col·lectius també a destacar, doncs, són treballadors socials, 13, 15 d'educador social i 15 de psicòleg. No sé si amb aquest increment de plantilla tenies la societat d'infermeria, potser disminuirà la ràtio de la quantitat d'usuaris que té cadascun, o com se plasmarà això? Bé, la ràtio serà la mateixa, però nosaltres encara que siguin personal temporal la cobrim, tenim la ràtio de més bastant alta per donar millor servei. El que passa és que nosaltres volem que se cobresquin personal que sigui estable i personal fixa. I ara el que passa és que hi ha més rotació de plantilla. Així tot, tant a l'àrea de menors com a de gent gran, tenim uns equips que són itinerants, que són els mateixos, encara que van cobrint aquestes baixes o aquestes substitucions, i permet que hi hagi una millora de l'atenció també. Sí, hi ha una part de concurs de mèrits i després una altra que serà d'examen d'oposició. Sí, després d'això, l'especificitat s'haurà de publicar dins el primer trimestre de 2018, publicaran les bases en el que és el contingut, temaris i tot això. Vols puntualitzar alguna cosa més, Jaume? Bé, el plantejament que fèiem en aquesta oferta pública, com ve de la consellera i un poc en resposta al que comentaves, és que sobretot hem prioritzat aquells col·lectius de treballadors que fan atenció directa a l'usuari, bé sigui usuari de centres de gent gran, però també de nostres centres de menors. D'aquí també l'importància amb el nombre d'auxiliars educatius que també traiem. Val? Aquí tenim tres plans d'ocupació que estan juntant aquí. Vos volia especificar que el pla d'estabilitat laboral és d'aquells llocs de feina que hem de recordar que estan ocupats des de 1 de gener de 2005, l'institut és de l'any 2003, per tant, ja hi havia hagut un pla d'estabilitat laboral que no s'ha arribat a executar i que ara, via pressupost general de l'Estat, mos permeten recuperar i, per tant, funcionalitzar aquests col·lectius de persones que ja estaven fent feina dins l'institut. Per tant, aquestes 70 persones que ja 1 de gener de 2005 ja estaven fent feina, ara tindran la possibilitat de que les seves places surtin a dins d'aquesta oferta i que se puguin presentar. Llavors, hi ha una segona taxa addicional d'ocupació, que és aquesta que també via pressupost general de l'Estat mos permet també estabilitzar aquelles persones que estan ocupant lloc de feina temporal des de 1 de gener de 2015, que és aquest altre col·lectiu que també vos comentava la consellera, i llavors el que seria la taxa ordinària d'ocupació, que són aquestes places que ja mos venen de l'oferta pública del 2016 i de la del 2017. És vera que tant la de 2018 com la de 2019 encara no sabem, perquè això dependrà de les persones que se jubilin del seu lloc de feina, mos podríem moure damunt d'aquestes 400 places que sortirien durant aquesta legislatura a oferta pública. No? I ara també dir-vos que tenim molt avançat el tema de les bases. Aquest mes de gener, dia 15, tenim una comissió permanent també amb els sindicats per acabar de concretar els termes d'aquestes bases de les oposicions, aquí on s'establirà el percentatge de puntuació que se donarà tant a la fase d'oposició com a la fase de concurs. Però, com també deia la consellera, primer hi haurà aquesta fase d'oposició i llavors la part del concurs de mèrits, que veurem amb quin percentatge es queden finalment, però que ara mateix encara no tenim tancats. Heu parlat amb el sindicat dels temes del català com a requisit? Sí. Estan d'acord? Sí, sí. En el cas de l'IMAS, el tema de requisit de català és un tema que està parlat. Sabeu que vàrem aplicar també la moratòria fins 31 de desembre de 2017, durant tot aquest any anterior,
i que tothom és molt conscient que en la nova convocatòria el requisit ha de ser. Alguna pregunta més? Tot clar. Moltes gràcies a tots i molts anys.